Entrem a la sala d'exposicions de la Teneria i el que volem fer és conèixer a fons aquesta exposició i el per què de tot plegat. Carme, expliquem primer qui són les persones que surten en aquestes fotografies. Molt bé. Aviam, les persones que veiem en aquesta exposició són els estudiants de fisioteràpia i d'infermeria, que alguns dels que han vingut aquest estiu a fer una estada de pràctiques clíniques, una estada solidària, a Baja Kunda, a la regió de Pearl River de Gàmbia, gràcies al projecte que tenim en col·laboració a la Universitat de Lleida, la Facultat d'Infermeria i Fisioteràpia i la ONG El Picat Solidari. Aquest estiu hem fet la desena edició. Habitualment, des del 2014, els que venien eren estudiants de fisioteràpia amb professors, tutors, fisioterapeutes, donat que a Baja Kunda, allà on anem, està a 400-500 quilòmetres del fisioterapeuta gambià més proper. Ara fa 2 anys que hem obert aquesta possibilitat també als estudiants d'infermeria. En quin moment del grau poden accedir a aquestes pràctiques els estudiants? Oferim aquesta possibilitat als estudiants que quan fan aquesta estada els queda un únic curs per acabar la carrera o bé que acaben d'acabar, perquè havíem començat amb estudiants més petits, diguem, i el que vam veure és que a les limitacions pròpies de la comunicació de recursos materials s'assumava la limitació de coneixement dels estudiants. Quan dura la seva estada? És un projecte que cada any rere any s'han anat afegint més estudiants. Si durant anys eren 2 o 3 que venien, després van passar 20 i pico i finalment a 50 i pico, 70, que intentem repartir durant els mesos d'estiu de manera que puguem donar una continuïtat assistencial, no? Que al final és del que es tracta. Llavors, perquè fins ara la política ha estat que hi poguessin venir tots, entre altres coses perquè un objectiu és l'educació per la transformació social, això vol dir que a part de l'actuació que puguin fer allà, ens interessa l'efecte que pugui tenir amb ells l'experiència com a agents de transformació social, no? Llavors, si són tants com els últims anys, hem d'acotar en 15 dies, però la idea és de cara a l'any que ve potser oferir 15 dies a Baja Kunda, a Gàmbia, i 15 dies seguits, en el mateix viatge, al País Basari, a Senegal. Abans d'anar-hi, de fer l'estada a terreny, fem unes formacions precisament intentant que hi hagi una incidència en els estudiants, no? I des de fa un temps també realitzem unes dinàmiques a terreny on mobilitzem material de lo viscut durant el dia i ho relacionem amb les formacions que hem fet, pues una miqueta explicant estereotips i idees errònies sobre Àfrica, representacions de salut i malaltia propi d'aquestes cultures. Intentem que treballin tot això, no? I és important aquest treball perquè col·labora a que, responent a la teva pregunta, una vegada han tornat hi hagi un efecte que no sigui només anecdòtic, perquè és cert que en la nostra societat buenista i amb les idees postcolonials que tenim, tot sovint ens sentim que creiem que tots som necessaris, tot sovint fem viatges a aquests països i sembla que ens canvia la vida, però al cap de 15 dies ja estem pensant a marxar a Bali o a Filipines, no? Aquest retorn aquests dies a Igualada es materialitza en aquesta exposició aquí a la Teneria. Com heu escollit les imatges que hi ha en aquesta sala i quin és el feedback que aneu rebent? Bé, aviam, les fotografies hem fet una... Bueno, hem abocat les fotos que havíem fet en un dels grups que ha viatjat, concretament el que viatjava amb mi, les hem compartit, hem triat les que ens semblaven més significatives. Aquí podem veure que hi ha fotos sobretot de la nostra actuació sanitària, tant dels infermeria com dels fisioterapeutes, i hi ha fotografies dels diferents projectes del Picat Solidari, a part d'aquest, fotos del paisatge, dels paisatges que són molt, molt impressionants.